La recepta d'avui és llobarro a la papillota amb verduretes a l'estil thai. Necessitarem llobarro, un porro, pastanaga, ceba i gengibre. Una cosa molt important, quan aneu al supermercat a comprar el porro, fixeu-vos que la part blanca sigui més gran que la part verda. Per què? Perquè la part blanca la fem servir per fer vichyssoise, cremes i elaboracions com les d'avui, mentre que la part verda només la fem servir pels brous. Començarem fent la mise en place. Tallarem totes les verdures en juliana fina. El gengibre el pelarem amb l'ajuda d'una cullera, perquè si ho fem amb un ganivet es genera molta merma. Un cop estigui pelat, el ratllarem. A continuació, filetejarem el llobarro. Avui dia, al mercat, per fer una bona papillota tenim tres opcions: paper de forn, paper d'alumini o paper de cartafata. Per la seva complexitat a l'hora de fer un tancament hermètic, aconsellem sempre fer servir alumini o cartafata. Tallarem uns 3 pams de paper d'alumini. A continuació, ficarem una mica de gengibre, sal, pebre i oli d'oliva. Per acabar, posarem el peix a sobre de les verdures. Posarem sal, pebre, gengibre, oli d'oliva i tancarem la nostra papillota. I ara us ensenyaré la tècnica amb paper de cartafata. Per tancar la papillota, recollirem al centre les 4 cantonades i les lligarem amb fil de brida. Aquí tenim les nostres dues papillotes. Les podem presentar directament al plat o bé servir amb el paper de cartafata i obrir davant del comensal a l'últim moment perquè se'n desprenguin totes les aromes. Espero que us agradi.